Tenim aquí l'animació de la jornada d'avui. Comença l'animació ahir, quan el moment més important ahir a la tarda va ser quan el Spirit of Hungary va poder, per fi, d'una vegada ja deixar el Mediterrani i entrar a l'Atlàntic, i la resta de la flota, que s'anava aproximant a les Canàries, lluitant apinyadament, lluitant aferrissadament entre els 3-4 primers, veiem a l'Hugo Boss, Neutrogena i Gaes com van agafant les seves opcions. Finalment, l'Hugo Boss decideix deixar l'arxipèlag canari per l'est i, finalment, després d'aquesta sèrie de maniobres, opta per passar entre Lanzarote i Fuerteventura i la costa africana. La gran diferència, la resta de la flota, els seus seguidors, passen entre les illes de Lanzarote i Fuerteventura i Gran Canària. Aquesta és la gran opció per tota la flota. Aquest resultat el veurem les properes hores. Quina és l'opció guanyadora?